simpàtica. Vine. Hola, guapa. La mar de maca, pobre. Pues ets super simpàtica tu, eh? Sí, mira, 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 ja m'hi allí. Hola, bonica. Hola, guapa. Hola, cariño. Sí, eh? Com estàs? Què, d'on has sortit tu? Eh, cariño? Perquè la pobre, que, mira, veus com ve? Mira. Mare de Déu, senyor. Ja et dic, nou, i no sé si hi ha algú més, perquè comencen a entrar... Hombre, doncs Déu-n'hi-do, alimentar. No sé perquè nou los he vist. Alimentar ni nou, Déu-n'hi-do, eh? Mama, la pobre. Oh, si tenen un cau i tot. Hola, bebès. Guaita, si tenen un cau aquí, al·lucinant. Això és el que l'he portat jo, tot això, el pa, el pienso. Supervivència pura i dura. Sí, sí. Que fort. I l'aigua. Hola. No tenien res, res. Hola, guapos. Hola, tu ets molt guapa, eh? Ets molt guapa. Que cariño. A veure, quin cauet. Hola. Hola. Hola, cariño. Pues ets molt bona, eh? Sí, no sortiu ara. Va, vine aquí, guarditos. A veure quin cauet sí, teniu aquí. Menys, no? Quin forat. Home, un mes i mig també, eh? Sí. O dos, sí. Pues jo no sé si han estat aquí, perquè és raro que no els hagi vist. Mira, allí n'hi ha tres més. Que monos. Veus ahí, un altre per ahir, o sigui que un altre allí, cau. Hola! Doncs pues no ho sé si és aquesta la gosseta que volte. Que monos. No sé, fa... A veure, potser sí fa pes, però jo...